Anem a veure com fer càlculs estadístics amb la calculadora Casio, però en aquest cas tenim les dades agrupades per freqüències, en una taula de freqüències, no tenim les dades en brut. Per això, el primer que haurem de fer és a la calculadora dir-li doncs, que volem la columna de freqüències. Per això anem al Shift, Config, busquem aquí estadística, menú 1, i diu, vols la freqüència? I dic, 1, li dic que sí, que vull freqüència. Això quin efecte té? Doncs quan jo torni al menú i busqui el menú estadística i digui una variable, automàticament tinc aquí la columna freqüències que em servirà per posar les freqüències de cada dada. Primer escrivim les dades que tenim. Doncs tenim el 0, el 0, el 1, el 2, el 3 i el 4. Això són les dades diferents, doncs, nombre de pel·lícules que s'ha vist la darrera setmana, doncs és això, 0 pel·lícules fins a 4, amb la mostra que tenim dona fins a 4. Llavors posem les freqüències, 4, 5, 6, 9 i 8. D'acord? Ara per fer els càlculs anem a opcions, càlcul d'una variable, opció 3, i automàticament tinc la mitjana, la desviació, tinc totes les dades aquí. Veig que la mitjana és 2,375. Per tant, ja ho podem posar, 2,375. Però com que els càlculs me'ls demanen dos decimals, això arrodonit és 2,38. Anem a buscar la mitjana. La mitjana la tenim a la pàgina següent. És la mediana. La mediana és el 3, és la dada que queda en el mig, la dada que queda al mig. Per calcular la moda no ho dona la calculadora, però és un càlcul molt evident. La moda és aquell valor que es repeteix més, aquell valor que té més freqüència. Tan sols he de mirar aquí quin és el que surt amb més freqüència, és el 3. Per tant, la moda és 3, no és el 9, com a vegades poseu. No és la freqüència, no és el número de persones que miren 3 pel·lis. És el més freqüent és que la gent miri 3 pel·lícules durant aquella setmana. Per calcular la variància i la desviació, doncs també recorrim a la calculadora. La variància i la desviació la tenim aquí. La variància, o sigui, la desviació és la sigma, això és la lletra sigma de X, 1,34. I la variància és la sigma al quadrat, d'acord? O agafo el 1,34 i l'elevo al quadrat, o simplement l'agafo d'aquí. 1,79, però com que llavors hi ha un 6, 1,8. 1,80, si voleu, O acceptarà igual. I ara anem per calcular el coeficient de variació. El coeficient de variació és la sigma partit per la mitjana, d'acord? Per tant, o bé agafo aquest 1,34 i el divideixo, o sigui, jo el que puc fer és, surto d'aquí, menú calculadora, surto d'aquí i li dic, bueno, la desviació 1,34 dividit entre el 2,38, d'acord? Per tant, ho tinc així, amb dos decimals. Això és un periòdic, però seria 0,5630, doncs 0,56. D'acord? I ja ho tenim.